Què passaria si els bacteris deixessin de ser invisibles? Seríem més conscients de la seva presència i del risc que suposen en l'entorn assistencial? L'ús innecessari de guants redueix el compliment d'higiene de mans. Fes sempre la higiene de mans abans de posar-te els guants i immediatament després de treure'ls. La higiene de mans és la mesura més senzilla i eficaç per prevenir les infeccions relacionades amb l'assistència sanitària.